A la Torreta hi ha poc més de 2.500 veïns, uns veïns amb un sentiment de poble tant o més fort que qualsevol altre municipi. La Festa Major n'és una mostra, i és que cada any aplega centenars de persones. Aquest cop el pregó ha anat a càrrec de l'Associació de Veïns, que tenia molt clar quin era el seu missatge. Sobre todo hacia el barrio, porque como este barrio es tan pequeñito, pues nos conocemos todos y es una fiesta pues, más bien familiar, es una cosa que es agradable, te encuentras con el vecino, con el amigo, con el otro, que sí, es bastante importante. Es diferente a un sitio que dices hay mucha gente, no se conoce nadie, pero aquí a nivel de barrio, al ser pequeñito, pues muy familiar. El pregó ha servit per recordar la història de l'Associació de Veïns i de pas fer una crida per unir encara més els habitants de la Torreta. Des de l'Ajuntament es destaca la bona participació que té la festa i la gran feina que fan les entitats. Hi ha una voluntat per part de tots els veïns de viure aquest sentiment de barri i aquest sentiment de cohesió, de trobar-se, de compartir i de celebrar. Per tant, estic segur que serà un èxit com ho ha estat cada any. L'any passat va ser la Torreta Bike, l'entitat encarregada de llegir el pregó de la festa.